utilitzar necessitem dues coses. Tindre un compte i descarregar l'aplicació i instal·lar-la al nostre ordinador. Jo ja la tinc feta, però vos mostraré com. Molt bé. Des de la pàgina inicial, si intenteu entrar, com no teniu compte, no vos permetrà, per tant aneu a crear un compte, poseu el vostre nom, la vostra adreça, una adreça real, per si perdeu la contrasenya que vos la puguen enviar, en el meu cas jo posaria Gmail, i la contrasenya que vos doni la gana. Li dieu crear un compte i automàticament vos crearà el compte. Automàticament. Si voleu que la recorde, assenyaleu aquesta opció. Jo no vull que em recorden mai les contrasenyes. Jo ja la tinc creada, per tant, no ho vaig a fer. Una volta creada, hem d'accedir al nostre compte. El vostre nom d'usuari, que és el correu que heu posat, la vostra contrasenya, i cliquem a Login. Molt bé. Col·loquem i entrem. Molt bé. Jo ja estic dins del meu Dropbox. Fixeu-vos com em reconeix com a usuari, Gmail, i tinc aquí la configuració del meu compte, que després veurem si podem canviar, o com, i la pàgina principal. Això ja ho veureu pel vostre compte i anem al que ens interessa, que són els fitxers. Fixeu-vos, Files, la pàgina de gestió dels documents i de les carpetes és esta. Des d'aquí podeu fer el següent. Upload, a pujar un fitxer, dos o els que siga. Crear una carpeta. Compartir una carpeta. Mostrar-vos els fitxers que heu borrat i unes altres accions que ara a continuació veureu. Anem allà. Primer que res, i estan ordenades per nom, per tamany o per data de modificació. Jo vaig a crear una carpeta que es dirà nova. Està salvant-la i s'ha creat satisfactòriament. Jo ja tinc aquí una carpeta que es diu nova. Vosaltres, si teniu un compte nou, només tindreu una carpeta que es diu públic i un document que es diu This is your Dropbox. Després veurem què és això. He creat una carpeta que es diu nova, però dins de la carpeta no n'hi ha res. Si pique la carpeta, accediré al seu contingut. I si vull tornar al menú anterior, Parent Folder, i tornem a l'anterior. Ara, el que vull és pujar un fitxer. Li dic Upload i em pregunta des d'on vols pujar el fitxer? Trial, Choose Files. Me'n vaig al meu ordinador, mireu que això és el meu ordinador, i des d'aquí tinc una foto que jo vull pujar. La seleccione i ja està. Començar la càrrega. 6, 7, mireu els segons que tarda, la velocitat a la que va, i en un momentet tindrem una foto de vora 1 mega, ara veurem, al nostre Dropbox. Molt bé, ja la tenim. Dins de la carpeta nova. Si jo obric ara la carpeta, un fitxer carregat. Obrir la carpeta, dins de la carpeta, he posat el fitxer però no l'he posat en la carpeta. El fitxer és este. Fixeu-vos que està dient-me que pesa 744 kilobytes i ha tardat i fa 5 segons que va estar modificat. Si seleccione este fitxer, a més d'haver-lo pujat, puc fer les següents coses. Puc veure versions anteriors. Puc descarregar-lo des del Dropbox al meu ordinador, al meu USB, on siga. Puc moure-la, puc canviar-li el nom, o puc copiar-la on siga o eliminar-la. Jo en aquest cas vaig a fer primer que res canviar-li el nom, rename, i després canviar-la de carpeta. Li dic rename i li vaig a posar de nom Ignasi JPG. Rename. Molt bé.
ja està fet. Ara, jo no la vull cair, la vull dins de la carpeta nova. Per tant, la puc agarrar des d'aquí i posar-la dins de nova. Vull moure-la? Sí, moure-la. O, igual que faríem el nostre Explorer de Windows, o puc fer-ho des d'ahí. Ara, dins de nova, tinc un fitxer. El seleccione i puc veure versions anteriors si jo l'haguera modificat. És una foto, si l'haguera retocat, descarregar-la, moure-la, canviar el nom. Jo el que vull fer ara és veure la foto. Si vull veure la foto, què faig? Li pique i automàticament m'obrirà la foto d'Ignasi fent-se una horxata a la plaça de la Mare de Déu de València. Tornem a la nostra carpeta i fixeu-vos que, tornant al menú anterior, jo puc anar a la pestanya següent que diu esdeveniments recents. Què ha passat últimament? Ahí tenim una relació de les coses que hem fet últimament. He canviat de lloc el document Ignasi, he canviat de nom un document que abans era no sé què, he pujat, he afegit, he creat una carpeta, he borrat una carpeta, totes les coses que jo he fet. A més, puc compartir esta carpeta. Tornem al menú, a la pàgina de gestió, seleccione la carpeta nova i li dic compartir esta carpeta. Amb qui? Vaig a enviar-me-la a mi. Me l'enviaré a CDF Gmail. I li diré, mira, això. Share folder, compartir carpeta. Què vull eliminar? Seleccionem el fitxer que vull i eliminar directament. Delete. Si jo ara vaig a veure el correu, entre a la meva sessió de Gmail, veureu com el Dropbox, a més de l'hola, Dropbox m'ha enviat un correu dient-me Boro Gómez wants to share Nova with you. O siga, que vol compartir amb mi. Per tant, jo ara puc accedir des d'aquí a la carpeta sempre que tinga un compte de correu. Com jo ja el tinc, m'he deixat accedir. Vosaltres, si no el teniu, no podreu accedir. Tornem i fixeu-vos que, a més de compartir una carpeta, puc compartir un fitxer. Més coses. Si jo seleccione, mireu que m'està dient que, últimes accions que he fet, he convidat a Ignasi a compartir una carpeta. Però fixeu-vos que en sharing, en compartició, em diu què tinc actualment compartit. Tinc compartit fotos i nova. Fotos. Amb qui tinc compartit fotos? Amb mi, que sóc el propietari, i amb CDF Boro Gómez, que també sóc jo.